Bé, bueno, nosaltres creiem que cal garantir una educació pública de qualitat i laica. I és de veres, i així hem vist les dades, que s'avança molt, però cal avançar molt més. És de veres que s'han reduït els barracons, però que encara queden molts xiquets i xiquetes en barracons. I nosaltres pensem que això s'ha de prioritzar. O sigui, abans que fer edificis nous, cal finalitzar els barracons. I després jo crec que s'ha treballat molt en primària i en secundària, però cal especial atenció a el que són les escoletes de 0 a 3 anys, que ahir ho ficava, que s'havien fet de 2 a 3 anys, però no s'han ficat de 0 a 3. I creiem que això és important, perquè sí que parlàveu del bo ajuda este que se dona, però això en realitat és com privatitzar i les escoletes, perquè acabes anant a privades. I cal ficar-los dins del sistema d'educació pública. Doncs nosaltres pensem que aquests edificis que es tenen que fer nou, les escoles noves o les que es tenen que rehabilitar, que tenen que tindre ja els espais per a aquestes escoletes de 0 a 3 anys. I després universitat. Nosaltres creiem que s'han baixat les tasses universitàries, però cal baixar-les més. Jo sempre dic que sóc d'una generació en la que tots i totes puguem accedir a la universitat i encara no tornem a estar ahí i pensem que és fonamental. A mi és que me preocupa molt escoltar el senyor Zaplana en discursos del passat, no? Jo vull recordar-li a vostè les paraules de Calomarde, que malauradament va faltar molt poc, que deia és absurd i molt perillós polititzar el tema de la llengua. Jo crec que és una cosa totalment superada. Concha ho explica molt bé, els xiquets i les xiquetes van a l'escola en normalitat. Jo tinc dos filles que van a la línia i han anat a la línia des de l'escoleta i quan te descuides estan parlant en castellà i allí parlen tots en castellà, en valencià, aprenen les llengües a la vegada. Està demostrat que quan més llengües aprenen, més capacitat tenen d'aprendre altres. Jo crec que això és positiu. I després a mi m'agradaria centrar-me un poquet en la línia del que deia Concha, en el tema de l'estabilitat que havíem parlat. L'estabilitat de les plantes. Que jo crec que és important i és de veres que ara venen les oposicions i que s'han tret més places que des de fa molt de temps. Però jo crec que cal començar a traure més, perquè és de veres que se trauen menys de lo que sabem que són les places per a cobrir. I molt més ara que quan se feia abans, però crec que n'hi ha que anar a més. I jo crec que, per lo que parlava de l'estabilitat, jo crec que n'hi ha que trobar l'equilibri entre lo que és l'estabilitat dels que són interinos i també dels drets dels que volen accedir a la funció pública, que també tenen el dret. I jo, parlant de precarietat, sempre recordar també al meu sector, la universitat, els associats i les associades, que sí que estan també en unes condicions precàries, molt precàries, tots ho sabem, tant laborals com econòmiques, que també s'ha de treballar. Sí, espereu, per favor. I molt important el tema de, des de l'educació, se treballa tot i s'ha d'educar en valors de la igualtat, per exemple. Ara batallem molt per el tema de combater el masclisme, la violència de gènere. Doncs mireu, la millor manera de combatre això és precisament des de l'educació, des de xicotes i xicotetes. Jo crec que ahir ficàvem molt bé l'article 47 de la Constitució, que diu que tot el món té dret a un habitatge digne, i jo crec que els poders públics estan obligats a fer que això siga possible. És de veres que s'han fet moltes coses en aquesta legislatura, però jo crec que se podien haver fet molt més, i és de veres que s'ha aprovat la llei, és de veres que el Tribunal Constitucional ha anul·lat alguns articles, però és de veres que tampoc se va fer un reglament. És de veres que s'ha pressupostat molt, però és de veres que no tot s'ha executat. I a nosaltres ens pareix molt important el parc públic de vivendes, i és molt important aquestes vivendes per a la gent que està en risc d'exclusió social o en exclusió social directament, però cal treballar també per un lloguer assequible. O sigui, estem parlant de la gent, o sigui, el lloguer per a la gent sense recursos, però és que tenim un problema, és que tenim gent en recursos que tampoc pot accedir a un habitatge. Un habitatge és fonamental perquè una persona pugui dur endavant el seu projecte de vida. I per tant això cal regular-lo i avançar molt més perquè això siga possible. Que el Partit Popular doni lliçons o que estigui parlant de... És que a mi me sorprèn que el Partit Popular... Perdone, si no li importa. Por supuesto. O sigui, que el Partit Popular estigui dient quants immobles n'hi havia en el parc públic de vivenda, perquè per el que jo tinc entès i així no m'he informat, o sigui, quan s'arriba el canvi de govern no se sabia ni on estaven els pisos, ni quants pisos n'hi havia, ni si estaven ocupats, si estaven desocupats, o sigui, que el primer que tingueren que fer és ficar-se a fer aquesta feina, o sigui, que això va ser així. De totes maneres, nosaltres diguem que s'amplia i pensem que n'hi ha altres mesures que també se poden ficar en marxa, com és, per exemple, la rehabilitació d'immobles. N'hi ha molts immobles que en aquests moments estan buits perquè no estan en condicions per a ser habitats. Bé, doncs cal això des de la conselleria fer un pla en el que se puguin rehabilitar aquests immobles que durant 6 anys servisquen precisament per a aquest lloguer assequible i que després tornen als propietaris. Per tant, n'hi ha moltes mesures. És de veres que nosaltres no formem part del govern, però sí que és de veres que des de Podem, que és el grup que està en la coalició que jo represento, doncs hem fet moltes propostes precisament per avançar i que pensem que s'ha de fer molt més i esperem que se faci. Però des de luego
que el Partit Popular vinga a donar lliçons d'algo després de les polítiques nefastes que ha dut, pues la veritat és que... Nosaltres no fiquem en qüestió de que la situació no és la mateixa que quan governava el Partit Popular, però nosaltres incidim en que s'ha de fer molt més. Nosaltres, de fet, Podem ho ha reivindicat constantment en aquests 4 anys en les Corts i pensem que s'ha de ser més directe, o sigui, en mesura, i per això el tema del parc de la vivenda pública és molt important i incidim també en el lloguer social per a la gent sense recursos i després el lloguer assequible, perquè el que estem parlant és que la gent no pot tindre un projecte de vida si no tens mínimament un habitatge per a poder viure en independència. Si és que estem parlant de gent, és molt greu, perquè estem parlant ja de la gent que no té recursos, però també de la gent que té recursos, que no se pot emancipar, que no pot pagar una hipoteca, que veiem que són els desnonaments, i per tant cal en força i prioritzar aquesta qüestió de l'habitatge tan fonamental. Nosaltres en la mateixa línia, és evident, creiem que s'ha fet molt bon treball, no només en la llei LGTBI, sinó també en la llei trans, que també s'ha aprovat en aquesta legislatura, i evidentment molt d'acord i molt contents. I ja seria, no?, que per una banda, per fi el nostre territori és pionero en algo tan positiu com és avançar en drets, no?, i per tant, en això hem de congratular-se tots. Nosaltres, a més, com a proposta, hem plantejat una conselleria pròpia de feminismes i LGTBI, perquè pensem que s'ha d'avançar més, que és de veure que això ara s'ha dut des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, però pensem que la importància que té tant feminismes com LGTBI fa que tingui una conselleria pròpia. Per què? Perquè moltes vegades quan una conselleria damunt està tan important, que du tanta matèria com són polítiques socials, com és menors, com és dependència, moltes vegades pot quedar més minoritzada i volem donar-li la importància també per a que se treballi des de totes les conselleries de manera transversal per anar avançant en els drets. A mi el que m'alegra és que veritablement n'hi ha un consens en aquest tema i el que n'hi ha que veure és com fer-ho i com avançar. I en aquesta línia jo volia incidir un poquet en la proposta que nosaltres hem fet, perquè en aquests moments, encara que se treballa el tema, és des de la Direcció General d'Igualtat per a la Diversitat, i és de veure que també s'encarrega, per exemple, de les ètnies, de la diversitat religiosa, del tema de les famílies nombroses. Per tant, clar, al final és molt dispers. I per tant, nosaltres pensem que és important el tema de la conselleria, que a veure, que no té que ser una conselleria, és com, per exemple, la transparència. O sigui, ha hagut aquesta legislatura, ha hagut una conselleria de transparència, pot ser que duri 4 anys més, perquè el moment era precís i diria que n'hi havia que anar per aquest camí. Nosaltres pensem que en aquests moments tant el tema de feminismes com LGTBI és precís per a que treballi precisament transversalment en totes les conselleries. Parlàvem abans, i també ho dia Concha, de l'important que és l'educació. Abans comentava com és molt important l'educació per a combatre precisament la violència masclista, també. També per a fer el treball. O el tema de sanitat. O abans comentava el representant de les associacions el tema de com en la justícia no sabien determinats termes. Bé, és important treballar ahí. Llavors, n'hi ha que veure conselleria per conselleria d'una manera transversal per a veure com avancem en algo que a mi m'alegra molt que té un consens. A veure, la salut per a nosaltres és fonamental, des de Podem, Esquerra Unida ho tenim clar, i això significa que no pot estar en mans privades. És a dir, no pot estar dirigida per a aquells que el que busquen és un negoci, perquè tots saben que les empreses que gestionen la sanitat pública i que gestionen la sanitat pública, doncs veritablement no són ONGs, han de tindre la seva rentabilitat econòmica. Per tant, és tan important que la sanitat siga pública. Ara bé, que siga pública i de qualitat. Nosaltres estem molt contents en la reversió de l'Hospital de la Ribera, però ens preocupa que pensem que la segona part d'aquesta legislatura no s'ha sigut tan valent en el tema de les reversions. Si ahí queda Dénia, queda Elx, queda Torrevella i queda també Manises. Però volem incidir en una qüestió, no només que siga pública, que per supost, volem que siga pública i de qualitat. I en aquesta línia, veritablement, hem de tenir clar que en aquests moments l'atenció primària no està funcionant com toca, ni tampoc els especialistes. O sigui, el que no pot ser és que tu quieres per telèfon per demanar una cita al metge i te donen en 15 dies. O que, per exemple, els metges feren una manifestació fa poc i demanaren que pogueren atendre els pacients durant 10 minuts. Perquè, que mínim, no?, que 10 minuts. Com sabeu, jo soc diputada d'Inclusió Social i des de la Diputació hem col·laborat en el tema de la dependència. I jo crec que una qüestió fonamental en aquesta legislatura ha sigut el municipalisme de la dependència. Per què? Perquè els ajuntaments, que són les administracions més properes a la ciutadania, són els que millor poden gestionar precisament totes aquestes valoracions per a que s'acurtin els terminis. Perquè està clar que hem vist que s'ha rebaixat molt, però que l'ideal és que no s'arriba als 6 mesos. I per això és molt important els municipis. I jo tinc que dir que mentre des de la
la Diputació de València això s'està fent i nosaltres valorem en tots els municipis que nosaltres tenim competència les Diputacions d'Alacant i les Diputacions de Castelló, sí, governades per el Partit Popular, no és que no han ajudat, és que han boicotejat. I això, precisament, ha sigut clau per a que tot aquest avanç, sí, que han hagut en molts municipis, i per això en diferents municipis del País Valencià n'hi ha molta diferència de lo que costa tramitar en un lloc en un altre. I n'hi ha que dir que la llei de dependència, sí, és fonamental, perquè el que estem parlant és que és molt dur ja tenir una dependència, sí, per a les persones i per als seus familiars, com per a que nosaltres no puguem garantir que tinga una vida lo més digna possible. Jo crec que Elena ho ha dit molt bé, no? I així contesta el senyor del Partit Popular, no? Que deia que s'havia deixat en mans del municipalisme com volem oblidar-lo. Tot el contrari, o sigui, és que és molt important precisament el municipalisme i és molt important que deia que estaven col·lapsats els equips socials. Bueno, no sé, seran les dels ajuntaments o govern del Partit Popular. Perquè en aquests moments s'ha multiplicat per 5 el pressupost que se destina, ¿verdad? I el personal s'ha multiplicat per 3 i per 4. Concretament, les persones, el personal que se dedica ara a valorar la dependència, el meu lloc està multiplicat per 3. I, evidentment, s'ha pujat en educadors i educadores socials, treballadors i treballadores socials, psicòlegues i psicòlegues, Elena ho ha dit, són equips multidisciplinars. Sí. I això fa que s'avance molt més, quan s'estan avançant en totes les polítiques de serveis socials. Estem passant d'un model que era totalment caritatiu i molt mínim a un home universal, que encara ens queda avançar més, molt més, però avançarem com igual, per exemple, les prestacions de la dependència. És que vostè s'està retirant en el que era la cura dels familiars. O sigui, no se donava la prestació de cura dels familiars, que això, a més, perjudicava sobretot aquí, a les dones, que eren les cuidadores que se quedaven cuidant els familiars i que damunt no tenien. Per què? Perquè a vostès els venia molt bé derivar-los a les residències i a les empreses. El que feien en el pagament este a terces d'empresa, això sí, i l'altre no. I ara, doncs, bueno, està l'atenció personalitzada. Per exemple, els assistents personals, que és tan important, que s'està donant per primera vegada que no se feia, també en activitats de prevenció, que ho dia molt ben Concha. O sigui, és que no és que s'està dedicant més, no és que s'està fent més ràpid, no és que se fa d'una altra manera, és que damunt se donen molt més serveis i s'anirà pujant més encara el pressupost disponible. I és molt important que ho facin, sí, els ajuntaments, perquè són precisament els equips socials de base els que coneixen com està la situació i se saben desplaçar al domicili, coneixen, sí, les famílies i ho treballen. Així n'ha que dir que és que se deixen el servei social és no tindre ni idea de com funcionen els serveis socials de base, com han de funcionar i l'important que és el municipalisme precisament per a aquestes polítiques.